NFL a sac. Molt bones a tots i totes, comunitat Sacker. Benvinguts a un altre divendres de prèvia universitària. Es porta 5 partits molt fresquets per demà dissabte en aquesta temporada tan atípica on s'estan cancel·lant i aplaçant moltíssims partits. Però bueno, demà hi ha partits bastant interessants i anem ja a ello. Demà a les 6 de la tarda hi ha dos molt bons partits. Primer de tot trobem un Auburn Texas A&M. Els dos estan en rècord positiu i és un partit trampa per Texas A&M. Ara mateix està cinquena del país, allà a la casa per una plaça en el playoff, i demà ha de guanyar sí o sí, perquè si perd demà se li esfumaran totes les poques opcions que els hi queden de playoff, així que és un partit molt important i serà molt clau dintre la SEC, la SEC. El segon partit de les 6 de la tarda que us proposo, tenim un Michigan State, Ohio State. Michigan State no està gaire bé aquest any, s'ha guanyat dos partits, però els dos partits que ha guanyat han sigut contra Michigan, el seu rival d'estat, i contra Northwestern, que estava imbatuda. Així que també pot ser partit trampa per Ohio State, en un principi no hauria de ser, però Michigan State ja ha demostrat que li agrada caçar gegants, així que haurem d'estar atents en aquest segon partit. Com a tercer partit, us porto un altre duel de la Big Ten. A les 9 i mitja tenim un interessantíssim Wisconsin-Indiana. Wisconsin que ho tenia tot a principi de temporada per poder arribar a la final de la Big Ten, però per culpa del Covid se l'ha pogut jugar 3 partits. Tot i això, les dues universitats estan ranquejades i serà un duel bastant interessant i de dos equips que estan en molt bona forma ara mateix. Quart partit, a les 11 i mitja de la nit, i va ser notícia fresca d'ahir, partidàs entre Coastal Carolina i BYU. BYU, després de sortir els rànquings al playoff de les dues últimes setmanes, l'estan posant molt a baix. Té ganes de reivindicar-se, ja que el partit de Coastal Carolina inicial que tenia per aquest cap de setmana contra Liberty es va cancel·lar i què ha fet BYU? Ha anat a buscar un rival que està imbatut. Per tant, si demà guanya BYU, se l'hauria de començar a considerar bastant a dalt dels rànquings. És un partidàs, així que si el podeu veure no us el perdeu. I finalment, últim partit en prime time, és a les 2 de la matinada, una mica tard, LSU contra Alabama. LSU que després de guanyar el títol l'any passat està bastant malament, però sempre hi ha una gran rivalitat entre aquestes dues universitats, així que pot ser un partit molt interessant, nois. Ja em direu què us sembla i disfruteu moltíssim dels partits d'aquest cap de setmana. Vinga, nois. Adéu.